El grup parlamentari socialista va registrar ahir en el Congrés dels Diputats una proposició no de llei exigint al govern en funcions que de forma immediata inicie el procediment per a la reforma del model del sistema de finançament autonòmic. La Generalitat treballarà per a que les empreses de la comunitat tinguin la màxima capacitat d'aportació tecnològica i d'innovació. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, ha afirmat en el Dia de la Província de València en Fitur 2016 que la institució provincial aposta per un model de promoció turística honest. El ple de l'Ajuntament de Vila-real aprova per unanimitat el recurs a Foment per a eliminar la intermodal del projecte d'accessos al port. Samaruc Digital, el nou portal transmèdia sobre tot tipus d'informació de medi ambient del territori valencià, s'ha presentat aquest dimecres a la Llotja del Cànem a Castelló. Benvinguts a l'informatiu de TV4, la seva televisió de proximitat. El grup parlamentari socialista va registrar ahir en el Congrés dels Diputats una proposició no de llei exigint al govern en funcions o al que poguera constituir-se després de la investidura que de forma immediata iniciï el procediment per a la reforma del model del sistema de finançament autonòmic. La moció promoguda des del PSPB podria quedar-se en un simple gest, tenint en compte que un mes després de les eleccions generals qualsevol escenari és possible, fins i tot el que es convoquen nous comicis. Ara bé, de moment suposa tot un recolzament per a l'executiu de Ximo Puig, ja que compromet a Pedro Sánchez, en cas d'arribar a la Moncloa, al fet que l'assumpte del finançament autonòmic és prioritat en la seva agenda. La proposició proposa instar al govern al fet que de forma immediata s'inicien o s'acceleren els tràmits tècnics i l'elaboració d'informes oportuns per a l'elaboració de l'esborrany de l'avantprojecte de llei de reforma de la LOFCA, així com la seva posterior tramitació en el Consell de Política Fiscal i Financera. La proposta replega també la necessitat que, mentre arriba la reforma, es garantisquen els sistemes habilitats per a possibilitar el finançament de les comunitats i es puguen executar els pagaments. La PNL replega la petició del Consell que la llei garantisca la igualtat i es corregisca els dèficits. Amb aquesta iniciativa, Sánchez s'avança als altres candidats que també van prometre abordar el debat. Malversació de cabals públics, prevaricació i falsedat documental són els tres delictes que la jutge imputa a Consuelo Siscar per les irregularitats comeses durant la seva gestió al capdavant de l'IBAM. L'equip de confiança de la exdirectora, és a dir, quatre subdirectors, també són investigats pels presumptes delictes. Es tracta de Juan Carlos Lledó, subdirector econòmic, Juan Bria, subdirector de gestió interna, Norberto Martínez, subdirector de publicacions i Raquel Gutiérrez, subdirectora tècnica artística. Dels investigats, Raquel Gutiérrez és l'única que continua treballant en el museu. El sisè imputat és l'empresari Bienvenido Martínez, administrador de la firma Balsatrans i logística de l'art. La investigació penal contra tots ells es deriva de les irregularitats benvolgudes per la intervenció general de la Generalitat l'informe de la qual s'arrepleguen sobrecostos en adquisició d'obra, que en alguns casos es disparen fins al 1.500%, més del seu preu del mercat. Anomalies en la contractació de comissaris i adjudicació de serveis durant els exercicis 2009 a 2013. El rei ha obert avui la quarta i penúltima jornada de la seva ronda de consultes parlamentàries amb el diputat de Compromís, Joan Baldoví, que ha saludat a don Felipe amb molta cordialitat i ha bromejat sobre l'altura del monarca mentre tots dos posaven per als mitjans gràfics. El diputat de la formació valenciana ha acudit sense corbata a la seva cita amb el cap de l'Estat i ha arribat a la Zarzuela acompanyat per la diputada per Castelló, Marta Sorlí, encara que ella no ha participat en la reunió que ha mantingut el seu portaveu amb el rei en el despatx del monarca. Baldoví, que ja va representar a Compromís fa 4 anys davant el rei Juan Carlos en la ronda de consultes posteriors a les eleccions de 2011, és el segon portaveu que acudeix a la Zarzuela en nom d'una de les aliances autonòmiques amb Podemos, que van concórrer als comicis del passat 20 de desembre. Avui mateix ha estat convocada a València a l'adreça del partit per a decidir si finalment els 4 diputats de Compromís sol·liciten formar part del grup mixt o es decanten per una altra fórmula, sense descartar, si més no, la integració en el grup de Podemos.
Canvien d'assumpte. El conseller d'Hisenda Vicent Soler i el conseller d'Educació Vicent Marzà han fet públic l'informe definitiu de la Intervenció General de la Generalitat Valenciana sobre CIECSA. Es tracta de l'auditoria definitiva de la intervenció amb data de 6 de gener passat sobre la gestió desenvolupada a l'empara del conveni subscrit el 5 de febrer de 2001 entre la Conselleria de Cultura i Educació i l'empresa pública Construccions i Infraestructures Educatives. En paraules del conseller Soler, és un document que revela uns fets d'extrema gravetat. Ha assegurat que el document confirma que els governs del Partit Popular utilitzaren el sector públic per a crear una administració educativa paral·lela, una mena de conselleria d'educació en B, amb l'objectiu de privatitzar un servei públic essencial com és l'educació, és a dir, sobre costos i deute que recauran sobre les esquenes de tots els valencians. La gestió d'una empresa pública com CIECSA des de 2001 ha suposat un cost a les valencianes i els valencians de 457 milions. Un dels punts més greus és que, a banda, en sobrecostos s'ha abonat un 36% més per damunt del preu que haurien costat els centres si la seva construcció l'haguera gestionada directament el Servei d'Infraestructures de la Conselleria d'Educació. En total, 540 milions de sobrecostos que, sumats a la gestió, són 997 milions d'euros que s'haurien pogut emprar per a construir 199 centres educatius nous. Conseller, un sobrecost de més del 36,07% més respecte al que ens haguera costat si ho haguera fet la Conselleria. És a dir, les obres acabaven costant al voltant d'un 36% més que si ho hagués fet el propi Servei d'Infraestructures. Per tant, a una mitjana, com deia abans, de 5 milions d'euros per centre, podríem estar parlant de vora 200 centres educatius nous més que no... que si ho haguem fet nosaltres, si ho haguem fet la Conselleria, en lloc d'haver-ho fet CIECSA. Per tant, allò de que era millor perquè era més àgil, era més eficient, queda evidentment demostrat que, no, que en cap cas s'ha estat més eficient, tot el contrari. Esta caixa que teniu ací és un treball que van fer els treballadors de CIECSA en la que proposaven la planificació per a l'eliminació dels barracons. Es van planificar com es deuria actuar per tal d'acabar amb les instal·lacions temporals i no se'n va fer cas. Perquè el que sembla, i això ho pot posar de manifest les informacions que han eixit, i és que es defensava un model de negoci al voltant dels barracons i no una construcció d'infraestructures educatives decents per als ciutadans i ciutadanes del poble valencià. Per això, per a nosaltres ens sembla especialment dur, especialment fora de lloc, la gestió que se n'ha fet de CIECSA. Com hem dit, més de 1.000 milions d'euros en sobrecostos i en funcionament que haguem pogut destinar-se directament a la construcció de centres educatius nous i que estaríem parlant d'un mapa educatiu molt més digne, molt més a l'altura del que el poble valencià es mereix. Més coses. La Generalitat treballarà per a que les empreses de la comunitat tinguin la capacitat màxima d'aportació tecnològica i d'innovació. Així ho ha expressat Ximo Puig, que ha destacat la rellevància que la I+D+I ha tingut en el teixit empresarial per a afrontar la crisi econòmica. La innovació i la investigació són dos peces claus per al desenvolupament industrial d'un territori. I és que la tecnologia resulta una peça fonamental del motor econòmic, alhora que crea llocs de treballs qualificats. Per aquest motiu, la Generalitat Valenciana té com a una de les seues prioritats fomentar el desenvolupament de l'I+D+I. Així ho ha valorat el cap del Consell, Ximo Puig, durant una visita a dues de les empreses més importants de la comarca de la Costera, com són Ubesol i Inelcom. Nosaltres el que volem fonamentalment és participar des de la innovació. El punt fonamental és que hem de generar una complicitat entre el sector públic, el sector privat, les universitats, per tal d'aconseguir que les nostres empreses tinguin la major capacitat possible de tindre aportació tecnològica, aportació en innovació, en recerca. Aquest és l'element fonamental. A més, el president ha destacat el gran potencial emprenedor que sempre ha caracteritzat la nostra terra, alhora que ha valorat la gran capacitat de les nostres petites i mitjanes empreses.
I este 21 de gener, i coincidint amb la celebració del Dia Europeu de la Mediació, la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha afirmat que si a Europa s'estenguera aquest model de solidaritat i de resolució dels conflictes, no hi hauria tantes morts inútils i terribles, i ha expressat el seu desig de fer arribar a tota la societat la visió que la mediació aporta per abordar els conflictes des de la tolerància, des de l'empatia i la solidaritat. En la inauguració de la taula redona Tots per la mediació, Oltra ha mostrat la seva pretensió que el nou Consell siga un exemple. En aquest sentit, ha posat l'accent en el suport a la iniciativa de la mediació com a resolució de conflictes, donant-li visibilitat com una eina fonamental que promou una comunicació respectuosa que cerca acords tenint en compte a les persones des d'una mirada neutral i que, sobretot, vol ser preventiva i pedagògica. Perquè, segons el parer de la consellera, la mediació és un element fonamental de comunicació, però també un instrument de canvi, motor dels moviments socials, de l'activisme polític i també és la força que ha d'impulsar una ciutadania activista, solidària i compromesa. La mediació és, diu, una arma carregada de futur. La taula redona ha versat sobre la importància de la mediació com a servei públic i la metodologia de la mediació com a resolució pacífica dels conflictes, des d'àmbits tan diferents i necessaris com l'educatiu, el jurídic, la salut, el comunitari i l'intercultural. De moment, primer us conte que avui tenim així unes jornades de mediació, unes jornades molt importants. Avui, que és el dia, a més, de la mediació, en la que volem posar en valor el treball que va fent centenars de persones voluntàries i també professionals per a aconseguir aquesta societat intercultural i fer aquesta mediació en persones que venen d'altres cultures, d'altres països, i que fan que puguem previndre situacions de conflicte, que siguem didàctics en la societat, que cada volta és més diversa i, per tant, també hem de caminar cap a una societat que inclou a la gent que ve d'altres cultures, d'altres països, d'altres realitats, i també, òbviament, anem a posar en el punt de mira la necessitat de que se facin altres polítiques migratòries, de que en aquest moment el drama més gran que Europa té a les seues portes, que és el drama de refugiats, és el drama més important des de la Segona Guerra Mundial, és un drama que la Unió Europea i els governs en el conjunt de la Unió Europea estan donant l'esquena, i que cada dia, mentre estem parlant, n'hi ha gent que s'ofega en l'Egeo, mentre les institucions europees estan instal·lades en la passivitat i en la crueltat. Bé, doncs això anem a tractar avui amb els professionals i professionals i les professionals de la mediació intercultural, i això, doncs, la veritat és que és una bona notícia que hagi despertat aquesta expectació. I cal mediació a l'Ucraïna. La Comunitat Valenciana bat el seu propi rècord en donació i transplantaments d'òrgans en 2015. La consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Carmen Montón, ha presentat les dades de donació i transplantaments d'òrgans a la Comunitat Valenciana en 2015, un any que s'ha tancat amb xifres històriques i en què s'ha registrat el major augment de donacions i transplantaments de la història. Tal com ha destacat Montón, la solidaritat de la ciutadania, unida a la professionalitat i entrega del personal sanitari, fan possible efectuar 4 trasplantaments cada 3 dies en els hospitals de la Comunitat Valenciana. En 2015, la comunitat registra un rècord històric en donació amb 206 donants. Este increment del 17,71% de les donacions respecte a 2014 ha permès aconseguir els 41,4 donants per milió de població i superar per primera vegada la mitjana espanyola. En total s'han realitzat 281 trasplantaments renals, 143 hepàtics, 35 pulmonars, 27 cardíacs i 5 pancreàtics. Destaca l'Hospital Universitari i Politècnic, la FE, que amb 101 trasplantaments hepàtics i 27 cardíacs, torna a ser líder nacional en aquest tipus d'intervencions. Canviem d'assumpte. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, ha afirmat en el Dia de la Província de València, en Fitur 2016, que la institució provincial aposta per un model de promoció turística honest i compartit amb els municipis i les entitats col·laboradores, que tracta de divulgar, sobretot, uns valors que ens fan tan diferents dels nostres predecessors. En aquest sentit, el president ha incidit que enguany s'han proposat que la presència de València Turisme tinga un caràcter eminentment professional
professional. Jorge Rodríguez ha qualificat el turisme com un motor fonamental de la nostra economia. D'ací, la importància de crear polítiques turístiques eficaces i que des de les institucions públiques es recolzen i fomenten projectes que vagin en benefici de l'increment de l'oferta i la qualitat. El president, la vicepresidenta Maria Josep Amigó i la diputada de Turisme, Pilar Moncho, han recorregut l'estand promogut pel Patronat de Turisme en Fitur amb 22 municipis i 2 mancomunitats en un recorregut intens en què han estat acompanyats per membres de la Diputació per a finalment fer l'acte institucional de presentació de l'oferta de la província en la plaça central del pavelló de la Comunitat Valenciana. En el que toca a les línies d'ajudes als ajuntaments, mancomunitats, consorcis i associacions empresarials, és novetat que des d'ara les ajudes del patronat es presenten en convocatòries obertes, agrupades en 5 blocs. És el moment de difondre els nostres elements naturals, culturals i patrimonials que realment identifiquen el nostre poble. Tenim un gran potencial per millorar la nostra atracció turística. Tenim molt clar quin tipus de turisme volem atraure. Volem treballar de manera transversal amb totes les àrees de la nostra Diputació per ficar en valor tot allò de lo que som capaços. Així, volem ficar en valor un turisme sostenible on el cicloturisme, el senderisme, per a connectar els nostres pobles, com la xarxa verda valenciana que ja vam presentar, es fa patent. Des de la nova Diputació de València, des del Patronato de Turismo, queremos plantear un nuevo modelo de promoción turística, honesto y compartido con los municipios y con las entidades colaboradoras. Un modelo que trate de divulgar, sobre todo, unos valores que nos hacen diferentes. Miren, este año nos hemos propuesto que la presencia de Valencia Turisme tenga un carácter eminentemente profesional. Los que formamos parte de la nueva Diputación de Valencia venimos a Fitur a trabajar. Venimos a tratar de vender nuestro producto turístico con honestidad y con rigor. I el president de la Diputació de Castelló, Javier Moliner, s'ha reunit amb el principal responsable de Ryanair a Espanya per estudiar la incorporació de noves rutes i més freqüents de la companyia irlandesa amb destinació a la província de Castelló. La principal companyia de vols europea ha confirmat al president del govern provincial que són optimistes de cara a la nova campanya després que s'hagin complit les millors previsions després de complir-se els 4 primers mesos de vols regulars en l'aeroport de Castelló. Aquesta ha sigut la principal conclusió després de la trobada que ha mantingut Moliner amb el director de màrqueting i vendes de Ryanair per a Espanya i Portugal, José Espartero, i el director de màrqueting del grup Lavalin, Jean-Luc Magan. La cita s'ha produït en l'estand que la Diputació de Castelló té en Fitur i aquesta setmana Moliner i el vicepresident de Turisme, Andrés Martínez, tenen programada una intensa agenda de treball. Espartero ha confirmat en la reunió que estan en xifres d'ocupació lleugerament superiors al 90%, amb més de 60.000 passatgers. I que aquesta és la millor prova que no es van equivocar en apostar per Castelló per a l'expansió de nous vols de Ryanair. Així ha explicat que els vols de Bristol es recuperaran a la primavera tal com estava previst i que al final de l'actual campanya que finalitza al març tenen previst analitzar noves opcions de línies per a la companyia en tota Europa, entre les quals Castelló té moltes opcions de ser una de les destinacions que potencien. Bueno, han tenido la primera de las reuniones de trabajo en Fitur junto con Ryanair, haciendo un balance de lo que han sido los resultados de estos meses de operatividad desde el aeropuerto de Castellón, de lo que está siendo un destino que está consiguiendo una ocupación casi plena de los aviones que llegan desde Bristol y desde Londres y que evidentemente abre las puertas a ser optimistas de cara al futuro, de cara a poder abrir destinos nuevos y a trabajar de forma conjunta en una acción promocional que nos permita captar viajeros para nuestra provincia y que se abra Castellón al mundo a través de su aeropuerto. Més coses. El ple de l'Ajuntament de Vila-real ha aprovat per unanimitat interposar un recurs contenciós administratiu al Ministeri de Foment perquè l'estudi informatiu d'accessos al port elimine qualsevol referència a la ubicació de l'estació intermodal de mercaderies fins que una mesa tècnica decidisca el millor enclavament territorial sobre la base de criteris de viabilitat, tal com estableix el protocol de nodes logístics signat el 2014 entre el Govern i la Generalitat Valenciana.
Valenciana. El recurs es presenta dins dels terminis establerts per la llei per a no perdre el dret a defensar els interessos de Vila-real, després que el govern no hagi donat cap resposta al requeriment previ plantejat pel consistori a l'octubre. L'alcalde de Vila-real, José Benlloc, ha recordat alguns dels arguments que esgrimeix el recurs des de la ubicació estratègica de Vila-real per a la construcció de l'estació en el PAI denominat precisament Europlataforma Intermodal, a l'incompliment del protocol que estableix la creació d'una mesa tècnica de seguiment amb participació dels ajuntaments, l'incompliment de la declaració d'impacte ambiental o la caducitat de l'estratègia logística de la Comunitat Valenciana. I Samaruc Digital, el nou portal transmèdia sobre tot tipus d'informació de medi ambient del territori valencià, s'ha presentat aquest dimecres a Castelló, a la llotja del Cànem, seu de la Universitat Jaume I. Allí es va poder conèixer de primera mà les intencions i els continguts que prepara per a la seva primera temporada aquesta pionera plataforma transmèdia valenciana. La cumbre del clima de París, la veritat de l'agricultura ecològica, la neteja del riu Millars o el futur dels boscos caducitats i folis castellonencs són alguns dels temes que ha començat a tractar Samaruc Digital, un portal que inclou seccions dedicades a mostrar les rutes pels racons més sorprenents del territori valencià, les activitats d'empreses unides al medi ambient o una completa agenda amb tot tipus de convocatòries i esdeveniments. Samaruc Digital pretén oferir en una nova plataforma oberta a la societat amb il·lusió i entusiasme, un espai per a donar l'oportunitat de difusió a totes les veus i a replegar projectes de les universitats, empreses, institucions i col·lectius. En l'acte conduït per la periodista Txelo Miralles també van estar presents el director de Samaruc Digital, Álvaro Olavarría, i el director de continguts, Félix Tena, que van explicar els objectius de la plataforma ideada per ells al costat del productor José Almenar. Com saben, els continguts de Samaruc Digital poden veure'ls a través d'aquesta casa TV4. El director Paco Canales també va participar en la presentació. Fem més programes, és que això és molt difícil. Ells ho paguen tot, no se reparteixen res, intenten fer un producte. S'han gastat diners en la pàgina d'internet, després han entrat en Facebook i han entrat en totes les xarxes, diguem, nosaltres anem a tirar-los una mà. I és que el que no entri, que ho veja, perquè quan acaba el reportatge sempre fica ahí que entres en la pàgina digital i t'informes més coses, que efectivament ni en articles, no tinc que contar més coses que ho ha contat el Fèlix, però que és una pàgina molt completa. I entonces vam decidir tot això i des de fa un mes s'està veient este programa per tota la Comunitat Valenciana. Porque sí, decía que lo hacemos por el amor al arte y lo hacemos por el amor al arte, lo hacemos porque queremos, porque nos divertimos, ahora mismo ya no nos cuesta, pero intentamos vivir de ello, ¿no? Entonces, iniciativas como la de Vicente estamos dispuestos a... dispuestos a la colaboración tanto en contenidos como en la parte económica porque pretendemos vivir de ello. Anem a veure què passa a la resta de poblacions de la Comunitat Valenciana. Tornem a parlar de la Fira Internacional de Turisme Fitur 2016 que se celebra a Madrid perquè són moltes les poblacions de la Comunitat Valenciana les que estan presents. És el cas d'Ontinyent i Xàtiva que centren l'oferta turística de la costera i la Vall d'Albaida. En el show cooking d'avui, l'arròs al forn de Xàtiva ha deixat a tots bocabadats. Ontinyent i Xàtiva centren enguany l'atenció mediàtica de les comarques de la costera i la Vall d'Albaida en la Fira Internacional de Turisme de Madrid. Ontinyent aposta per la promoció de les festes de moros i cristians i el paratge del Pau Clar com a eix fonamental, però també destaca pel seu patrimoni natural, arquitectònic i eclesiàstic, els seus museus i la seva gastronomia. Vindré a Fitur, però vindré des d'un punt de vista, diguem, pues, modest i honest, en la filosofia de continuar venent, per una banda, el nostre actiu, per exemple, a través de les festes. Jo crec que les nostres festes de moros i cristians són essencials en aquesta venda, en aquesta filosofia de la que està parlant-se també des de la Diputació, de buscar la complementarietat entre el turisme de sol i platja i el turisme d'interior. I també, per altra banda, crec que cada vegada tenim que potenciar més el nostre turisme paisatgístic, la nostra capacitat, diguem, enològica, junt a tot el que són les terres de dalforins, no?
En Xàtiva destaca la renovació de la seva pàgina web de turisme i la creació de dos audiovisuals promocionals que ens endinsen en la riquesa patrimonial d'una ciutat que té el seu castell com a bastió. Tenim, com he dit, diferents elements patrimonials, com és el nostre castell, que és el buque insígnia, que és de visita obligatòria, però també el nostre Museu de Belles Arts i també un casc antic excel·lent per a visitar. Pel que fa als pobles menuts de la Vall d'Albaida, han posat damunt la taula més de 50 propostes on el turisme actiu i familiar copen la majoria d'elles. I la Safor i la Marina Alta complementen els destins de sol i platja amb activitats culturals i esportives en Fitur. Les oportunitats que ofereix el turisme d'interior i d'aventura estan sent promocionades en Madrid estos dies. Gandia, Dénia, Oliva, Tavernes de la Valldigna o Xeraco, entre altres, són referents turístics de sol i platja a les comarques de la Safor i la Marina Alta, però aquest tipus de turisme estacional ha de complementar-se amb activitats culturals i esportives que permeten al sector estar actiu tot l'any. Per això mateix, amb els projectes Costa Blanca Life i No Limits, la Diputació d'Alacant pretén renovar-se en la Fira Internacional de Turisme de Madrid. Vender las bondades que tiene nuestro estilo de vida, la calidad de vida que hay en la provincia de Alicante, la calidad de vida que hay en la Costa Blanca, para que lo conozcan y que lo conozcan desde el punto de vista de una marca específica, Costa Blanca Life, Costa Blanca Vida, Costa Blanca Calidad de Vida. Costa Blanca Life és el lema d'una campanya que pretén captar turisme de qualitat, un projecte complementari al de No Limits, que busca aventurers que s'endinsen en les localitats d'interior. I en aquesta idea de renovació trobem a la ciutat de Gandia, que vol promocionar la Festa de les Falles i la Setmana Santa, a més del seu patrimoni històric i arquitectònic i la seva gastronomia. Dénia és altre dels bastions de l'oferta turística de platja que enguany es promociona aprofitant que ha sigut nomenada per la UNESCO Ciutat Gastronòmica. Com veuen, ofertes no falten per tal d'aconseguir la felicitat, i és que les localitats de la Safor i la Marina Alta ofereixen un trosset de cel quasi al costat de casa. I el GMC també presenta Fitur, presenta l'Assemblea de Ciutats Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. L'alcaldessa Marta Trenzano ha estat l'encarregada de presentar la important cita que acollirà la ciutat en setembre de 2018. La ciutat del GMC acollirà l'Assemblea Internacional de Ciutats Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat de la UNESCO. L'alcaldessa Marta Trenzano ha estat l'encarregada de presentar a la Fira Internacional de Turisme, FITUR, esta important reunió que tindrà lloc a la ciutat del 5 al 8 de setembre de 2018. L'ICCN és la branca de la UNESCO que s'encarrega dels patrimonis culturals i materials de la humanitat, de la qual ara mateixa el GMC ostenta la vicepresidència. És un organisme que s'encarrega, doncs, això, de fer aquestes assemblees, de posar en comú qüestions que ens afecten a tots els patrimonis d'arreu del món, i doncs, tenim la grandíssima sort de que aquesta organització ha pensat en el GMSI per acollir la seva assemblea internacional. Per al GMSI, esta és una nova oportunitat per continuar promocionant a nivell internacional la Festa de la Mare de Déu de la Salut. Perquè siga una de les primeres opcions del turisme internacional quan pensen en Espanya, sobretot quan pensen en la Comunitat Valenciana. Des de la ciutat es treballa perquè els turistes associen el GMSI amb la marca UNESCO, fomentant així les visites al llarg de tot l'any i no tan sols els dies 7 i 8 de setembre. I està duent al llarg de tot l'any molt de turistes de la part d'Àsia. La Festa de la Mare de Déu de la Salut del GMSI, declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO el passat any 2011, va guanyar en protagonisme a Fitur. Els tornejans, un dels seus balls més representatius, ha encetat en la jornada inaugural de Fitur l'acte institucional de la Diputació de València a l'estand de la Comunitat Valenciana. I Wiviar ha rebut la visita oficial del conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Rafa Climent. El conseller ha visitat part del sector productiu visitant tres empreses locals, dues tèxtils i una cooperativa. Este jueves ha visitado Viar el conseller d'Economia Sostenible, Sectores Productivos, Comercio y Trabajo de la Generalitat Valenciana, Rafael Climent González. El poder compartir una estoneta amb la gent de Viar, agrair la invitació per part de la Corporació Municipal i l'afectuosa rebuda, amb el desig de treballar conjuntament per millorar el dia a dia de la gent de Viar. Climent
Ha sido recibido en primera instancia en el Ayuntamiento de Biar. Con posterioridad ha tenido la oportunidad de visitar dos empresas de la localidad biarense. Finalmente, tuvimos el placer de poder recibirlo en los estudios de Intercomarcal Televisión en Biar, donde nos ofreció una entrevista muy didáctica. De haber pogut visitar dos empreses, Fraucai i Vitex, i a més una cooperativa, un supermercat, ens fa conèixer la realitat des de la mateixa proximitat a la gent i els mateixos problemes i necessitats que tenen l'empresariat. No? I per tant, jo diria que és molt positiu el treballar d'aquesta manera i el poder atendre les seues necessitats des del territori. I per tant, així no ho hem fet, ara tindrem que treballar quines són les peticions que ens han fet, però estem per a això, no? Per a donar resposta a la ciutadania i fer que l'economia pues, vagi millorant dia a dia. I abans de l'horatge els parlem d'un fet inèdit. El 3 de gener de 1929 la neu va caure sobre València i va tenyir els seus carrers de blanc. No era la primera vegada que nevava a València, ni molt menys va ser l'última, però sí que és probablement una de les primeres de les quals hi ha un registre gràfic. El vídeo original, una pel·lícula gravada en 9,5 mm, pertany a la col·lecció privada de Juan Sala i està gravat des del despatx del Consolat de Costa Rica i des del seu habitatge. Així les tenen. Es tracta d'unes imatges inèdites filmades per un gran aficionat a la fotografia que quan va veure nevar va gravar amb la seva càmera tot el que es veia des de la finestra de l'habitatge i des de la terrassa de la finca, mostrant com era València fa ara 87 anys. En les imatges que estan datades el 4 de gener es pot veure l'Avinguda Germanies i es poden apreciar tant la distribució dels carrers en l'època com els cotxes que s'utilitzaven i el vestuari dels valencians. Aquest no és l'únic vídeo d'una col·lecció amb un incalculable valor gràfic, social i històric, ja que descendents de Juan Sala han recuperat i editat arxius per a confeccionar una col·lecció que es compon de 2.000 negatius digitalitzats de la vida a València des de 1910 a 1965 i 2 hores de pel·lícules filmades a València i voltants pel període 1927-1935. Ara sí, anem a conèixer la informació de l'horatge. Per a este divendres tindrem un cel poc nuvolós, amb intervals de núvols de tipus mitjans i alts. No es descarten brumes i algun banc de boira matinal cap a l'interior. Temperatures amb pocs canvis, excepte una pujada de les diurnes a l'interior. Atenció perquè es poden produir gelades dèbils en alguns punts. El vent bufarà fluix variable. Fins ací l'informatiu d'avui, moltes gràcies per la seva atenció i avui els deixem amb aquestes imatges inèdites de la nevada a València l'any 1929. Espero que les disfruten. Molt bona nit i fins demà.